Vols posar la teva casa a la venda? Pots estar cometent un error i la central immobiliària et dirà com evitar-ho. Accedeix al nostre portal web per a més informació. S'acaba l'estiu i canviem la sorra dels peus amb estones a la maca per l'alarma del despertador i la correcuita dels matins. La tornada a la rutina és una realitat per a molts de nosaltres. Però què és el que realment costa d'aquest final de vacances i retorn a la feina? El psicòleg Joan Carles Obiol ens ho explica. El que més costa, a veure, és tornar a una feina que no mos agrada. Tornar a una feina que no mos agrada. Si a la feina un està bé, en principi no li costa. Llavors, clar, el que costa de tornar a la rutina no és tant la rutina en si, sinó aquelles coses que mos trobem que no mos van bé, que no encaixen en la nostra vida. Per a Obiol, no hi ha cap recepta màgica per afrontar la tornada a la feina, sinó que s'ha d'anticipar la tornada, intentar fer l'espai de treball el més còmode possible i compaginar la vida personal amb la professional. Puntualment diria, home, doncs si podem, per exemple, tornar o anticipar una miqueta la tornada, anticipar la tornada vull dir que doncs si has de tornar el dia 1, doncs el millor, que és el dijous, no? Doncs per exemple, doncs dos dies abans intenta situar-te, no? Intenta anticipar aquelles coses que hauràs de trobar-te, que te trobaràs, no? I que hauràs d'emprendre quan estigues allí a la feina. Un altre consell d'Obiol és reivindicar els drets dels treballadors i no recaure en la culpabilització individual. Per al professional, en aquests casos no és tan important la figura del psicòleg com ho és entendre i defensar els drets laborals. Fem orientació en el sentit de derivar cap a un sindicat, d'orientar cap a un sindicat claríssimament, perquè si no el que estem fent és que estem carregant sobre la responsabilitat individual la responsabilitat que correspon a l'empresa. M'explico, que correspon a un context on està el treballador. El psicòleg també afirma que no només la tornada a la rutina pot generar situacions d'estrès, sinó que també pot fer-ho el fet de marxar de vacances, per la pressió d'haver d'aprofitar al màxim cada moment. Jo penso que és no sentir-se estressat, no sentir-se agobiat. Hi ha gent que li agobien molt les vacances, sí? I, claro, això no són unes bones vacances. Hi ha gent que li encanta tornar a la feina perquè diu per fi s'han acabat les vacances, eh? Hi ha molta gent a la que li passa això. Per què? Pues perquè volen, al millor, fent les vacances coses que no són de sentit comú, m'explico? Volen passar-se-ho massa bé com si fos obligat passar-se-ho bé, no? Per últim, Obiol apunta que, en realitat, no hi ha cap patologia de la síndrome postvacacional, sinó que és només una estratègia de màrqueting i el que s'ha de fer és evitar situacions d'estrès i tenir un ambient laboral positiu.